saber per què se formen aquests fenòmens i també fer una petita divulgació i perquè la gent se'n doni compte de que de cara a pròxims fenòmens extrems també puguin estar previnguts i no se repeteixin les imatges que, desgraciadament, surten en algun dels programes. Aquest és el leitmotiv de Temps Extrem, una sèrie documental que recordarà els fenòmens meteorològics més greus que s'han viscut els darrers anys a les Illes Balears. Des de la torrentada de Manacor, el 89, a la més recent borrasca Juliet, passant per la tempesta de Palma de 2007 o la rissaga de 2006 a Ciutadella, amb un objectiu clar. Transportar la gent en aquell dia en concret, no? És a dir, de fet, fem com un minut a minut de lo que va passar. La presència de meteoròlegs i experts permetrà analitzar la gènesi, l'evolució i les particularitats de cada fenomen. Així és, ells tenim diversos punts de vista que contrasten molt la informació i ens fan entendre molt millor el per què d'aquests fenòmens. També els testimonis tindran un pes important. Jo en aquell moment pensava, per tant, de dibuixar els meus fills. Que visqueren en primera mà aquests fenòmens i que podrien ser aquests testimonis, però també podrien ser qualsevol de nosaltres i ens apropam a ells per saber la seva història i com ho varen viure. Però les grans protagonistes seran les impactants imatges de cada un d'aquests esdeveniments. Són espectaculars i moltes d'elles inèdites. Darrerament, que hi ha hagut tant d'impacte d'imatges a través de xarxa social i nosaltres hem anat una miqueta més enllà per cercar unes imatges que no s'han vist fins ara. Cercar, per una banda, que els fenòmens se puguin explicar i entendre, però també d'una manera molt visual i molt atractiva. Demà dilluns, a les 10:15 de la nit, serà el primer capítol que tractarà la torrentada de Sant Llorenç.